Estem al Salt de Sallent, entre Osona i la Garrotxa. Què passa amb Sallent? Us sona aquest nom, no? Que hi ha un salt preciós de 50-60 metres d'alçada, aproximadament, no en tinc ni idea, ho dic així a cop d'ull. I quan hem arribat aquí, clar, el salt preciós, esmorzes una mica, veus una mica d'aigua... L'aigua és salada. Per què? Doncs perquè hem descobert que ve directament de Sallent, del Bages, de les mines de sal. I clar, com que l'aigua és salada i nosaltres no ho sabíem, jo he begut una mica d'aigua i m'han agafat unes diarrees que és que no m'aguanto, que és que de fet me n'hi vaig.